La EMAPOC és una malaltia pulmonar crònica greu i irreversible deguda a una progressiva destrucció dels alvèols, de manera que s'impedeix el pas de l'oxigen a la sang. La principal causa és el tabaquisme, tot i que una perllongada exposició a fums tòxics també pot provocar-la. Els afectats acaben patint emfisema i bronquitis crònica, a més de greus dificultats per respirar i ofec amb qualsevol esforç. L'EMAPOC no es pot curar i empitjora amb el temps. Una espirometria a temps ajudarà a diagnosticar-la. El Parc de la Ciutadella de Barcelona és, al meu entendre, un dels llocs més entranyables de la ciutat perquè un pot sentir la natura i, per tant, un està més a prop del que és el marc ideal de tenir una bona salut. Roberto Rodríguez Roicín ha estat cap del Servei de Pneumologia de l'Hospital Clínic durant 13 anys. Ha presidit la Societat Respiratòria Europea i la Iniciativa Global per a la Malaltia Pulmonar Obstructiva Crònica. La EMAPOC és la quarta causa de mort a Catalunya i en la pròxima dècada podria ser la tercera degut a l'increment de tabaquisme entre dones i adolescents. Patir-la, però, depèn també de múltiples factors genètics i ambientals. D'acord amb la història pulmonar de cada individu, aquest efecte del tabac serà pitjor o millor. Si un ha tingut malalties de petit, que han deixat petites seqüeles en el pulmó, el tabac, òbviament, provocarà més problemes. Els avenços científics dels últims 15 anys han permès desenvolupar fàrmacs per pal·liar els efectes de la malaltia. No es pot curar, però les millores en la teràpia han augmentat notablement la qualitat de vida dels pacients. Tenen menys símptomes, que poden moure's millor, és a dir, que toleren millor les activitats físiques diàries, que no tenen tantes crisis d'aguditzacions i que la seva qualitat de vida en general s'optimitza. Sortir a córrer i mantenir una vida sana són hàbits que ens poden allunyar de la EMAPOC, però deixar el tabac és un pas indispensable. El doctor Rodríguez Roicín ens dona una dada esperançadora pels indecisos. Si una persona arriba fumant als 30 anys un paquet diari i ho ha fet des que tenia 15-20 anys, se sap, dades en milions d'individus, que si una persona deixa de fumar als 30 anys, el risc de mortalitat per malalties cròniques cardíaques i o pulmonars és exactament el mateix que el d'una persona que no hagi fumat.